Sant Cugat Societat. Avui en Sant Cugat hem preparat la novena trobada de la dona trabucaire. Totes les dones trabucaires de Catalunya participem en una jornada on el protagonisme és de les dones, perquè dintre del món trabucaire n'hi havia molt poquetes dones i n'hi ha colles inclús que no n'hi ha dones. Ara mateix estem rebent a les colles que venen de totes parts de Catalunya. Ven colla de Vilaseca, de Ripoll, de Vals, de Berga, o sigui, venen de molt lloc. Vindran 23 colles. Clar, en les colles n'hi ha colles que n'hi haurà una dona i n'hi ha una altra que n'hi ha 5 dones. En total rebrem 82 dones. Ara aquí a dintre la Casa Cultura fem l'esmorzar i la inscripció, o sigui, se'n dona tot. I a les 10:30 anirem al monestir a fer una visita guiada al monestir. Sempre se fa algun acte cultural dintre de la trobada. És una rèplica, però això només tira salva. Això és una arma que no pot tirar mai un projectil. Només pot tirar caramels, cartrons i confeti. I l'altra cosa que també per la Festa Major fem, l'alcalde, com a Sant Fermín es tira el xupinasso, a l'inici de la Festa Major es tira el canyonasso i dispara el canó. Ens anem ja cap allà que ens demanen. Apa! Jo vaig anar-hi amb el meu company, que era trabucaire allà de Sant Cugat, feia 30 anys, i l'acompanyava a les colles, a les sortides. Fins que un dia va dir, bueno, i per què no tinc que participar jo també com a part activa, no d'acompanyant. Llavors va ser quan vaig decidir que mai havia agafat un trabuc. Jo sóc una persona anti-armes, no m'agrada la cosa bèl·lica, però dije, bueno, és una arma festiva. La pubilla per l'any que ve serà l'Anna de Sant Andreu. Serà la futura cap de colla. Lo tenemos programado. Es un entusiasta del tabuc. Mira, estoy tan nervioso. ¿De dónde sois? De Sant Andreu de Palomar. Sant Andreu de Palomar. Es que eres el paño. Sí, casi, casi. Sí, sí, el paño. Convida a tots a la trobada. És cosa de la reconduir, el local de poc. Yo como trabucaira porto unos 6-7 años. La colla d'aquí de Sant Cugat fa 2 anys que van retornar perquè havien plegat la colla que havia abans i després de 5 anys sense colla vam tornar a fer la colla nova.
estem reivindicant el paper de la dona dintre del món trabucaire. La dona no estem en una igualtat de condicions amb l'home. I mentre no estem en una igualtat de condicions en tots els àmbits, tenim que reivindicar. Tenim que estar al mateix nivell. I la dona, cada dia tenim exemples de que no estem al mateix nivell que l'home.